Pues con respecto al balance del Pleno, muy positivo con respecto a los puntos que llevábamos como gestión de gobierno. Por una parte, el plan de contratación, que creemos que va un poco más en lo que es el tema de la transparencia, la participación, el conocimiento, que creo que es muy importante por parte de los partidos políticos, de los que han estado y de los que no han estado en lo que es el trámite y la gestión en un ayuntamiento, por todo lo que conforta la nueva ley de contratos y todas las cuestiones que llevan. Creo que esta comisión va a ser muy productiva, muy eficiente y va a dar pie un poco al conocimiento de todos los concejales, pues que sepan un poco todo lo que es ese trámite. Luego, con respecto a los dos puntos que he llevado de urbanismo, muy contenta de la aprobación, uno por unanimidad de todo el equipo de la comisión, de todos los que formamos el Pleno. Y con respecto al otro, bueno, ha sido aprobado por mayoría. Me sorprende, tengo que decirlo, que la abstención del Partido Popular, pues porque es un poco nuestro antecesor en la gestión urbanística. Este tema creemos que es importante y creemos que debe tener una implicación, y uno se puede abstener cuando ha estado en ese tipo de gestiones, pero por supuesto es muy respetable su decisión, pero como mínimo sorprendente. Y luego, con respecto a las propuestas de acuerdo que han llevado los diferentes partidos políticos, el tema de las asociaciones, decir que tenemos un problema, y a la vez una fortuna. Es muy bueno el asociacionismo, que tengamos mucha motivación por parte de los vecinos de Riberroja en crear asociaciones, en esa diversidad de culturas y de ganas de hacer cosas, pero los espacios son limitados y siempre es muy complicado ordenar el tema de las cesiones de locales. La vamos a poner en marcha, es una voluntad que ya traíamos, pero sí que decirles que tengan un poquillo de paciencia, porque lo ideal sería poder tener un edificio donde poder abarcar todo esto, que esperamos tenerlo algún día, pero hoy es un poco complicado el poder dar cobertura a todas las asociaciones. Luego, con respecto a la otra propuesta que se ha traído de Ciudadanos con respecto al tema de las zonas wifi, pues bueno, es algo que ya se ha hecho desde la Concejalía de Medios de Comunicación, ya se ha puesto en muchos edificios, y bueno, ese estudio creemos que puede ser positivo, el conocer realmente dónde se puede instalar, la seguridad que puede haber, el coste que puede tener, y a partir de ahí valorar dónde sí y dónde no sería conveniente ponerlo. Creo que ahí es donde debemos ir un poco. Y luego, con respecto a la última propuesta de acuerdo, con respecto a los toros, que es un tema que todos los años surge, que entendemos la sensibilidad de muchos vecinos nuestros, pero me reitero en las palabras del alcalde. Las cosas se consiguen con educación, con confrontación y obligando y prohibiendo. Creo que vamos atrás en vez de adelante. Se ha avanzado mucho, creemos que poco a poco vamos a ir avanzando en esa cultura y en esa educación, y entendemos que tiene que ir por esa línea. Somos gobierno de todo el mundo, hay que respetar todo aquello que no es legislación propia nuestra, y las prohibiciones no creemos que sean la mejor forma de llevar hacia donde queremos ir. Nada, por otra parte, desear a todo el mundo unas felices vacaciones. Bueno, pues avui hem celebrat el ple ordinari d'agost, que bueno, sempre s'adelanta juliol per deixar el mes d'agost lliure. I bueno, pues, pareix que avui ha estat pues, en molta gent, pues, perquè ha hagut una proposta del tema taurino, de la qual pues, jo crec que sempre he opinat el mateix, abans, ara, i jo crec que opinaré. El que sí que m'agradaria recalcar és que respecte moltíssim i per igual a la gent que li agraden i que està a favor de la gent que no ho està. El que és a la gent, jo la respecte a tota i entenc qualsevol posició, dic per la meva part. El que no entenc són les postures polítiques depenent del lloc on estan. Però bueno, no ha sigut la nostra proposta ni és el nostre debat, des de luego, i aquest tema per a Riba-roja. Creiem que n'hi ha coses més importants que tractar en un ple ordinari que eixe, que ja està més que demostrat. I bueno, el ple ha estat bé, jo crec que s'han aprovat propostes per unanimitat, el qual això sempre és bo, des de diferents partits polítics, i sí que m'agradaria en el poquet o l'assomo que puga haver sempre en quant a pujar el to d'una intervenció o en quant a pujar el nivell d'agressivitat en les paraules, dir-ho així, seguir sent de cara al grup del Partit Popular. Hem tratat dues propostes d'urbanisme que evidentment és l'únic grup que li poden aixecar gestió anterior i bueno, sense ningú problema, no tenim res que amagar una gestió anterior, però bueno, en quan discrepem de com se puga fer alguna cosa ara o simplement hem dit que per cautela una abstenció, és, diguem, molt llamativa la frase de la regidora d'urbanisme quan ha dit no voy a
consentir una abstenció del Partit Popular. No? Això diu molt, jo crec, que d'un canvi de talant, de tindre un govern en coalició a tindre una majoria absoluta, i simplement els anem a donar 100 dies, com a qualsevol govern, però dir-los que prompte han començat en aquest canvi de talant, de la mateixa manera que l'alcalde li s'ha cridat l'atenció perquè ja baixarà el to. L'alcalde, que és el que volia una legislatura en un to baixent, no? Pues en quan s'ha descuidat l'ha tret. Bueno, donarem aquest marge de 100 dies, com a qualsevol govern, però dir-los que no vaig anar assomant ja, que encara és pronte. Bueno, pues terminamos el segundo pleno ordinario de la legislatura, el último antes de las vacaciones de verano, en el cual Ciudadanos ha presentado una moción que ha sido aprobada por unanimidad, en la cual proponíamos que en todos los espacios públicos, en todos los parques, en todas las zonas de ocio, centros deportivos, se instale una red wifi pública para que todo aquel usuario que necesite pueda acceder a un espacio wifi gratuito, y a la vez esto sume para llevar a cabo un pueblo inteligente, el cual nos permita con esta red wifi poder interaccionar con sensores de climatología, control de riego y otras medidas en la línea de la seguridad ciudadana. Por tanto, estamos muy contentos, estamos orgullosos de esta moción. Segundo pleno, segunda moción que presenta nuestro grupo político, y consideramos que esta va a ser la línea a seguir durante esta legislatura. Por tanto, Ciudadanos continúa con el trabajo útil, cerramos por vacaciones de forma oficial, pero de forma oficiosa este mes de agosto continuamos trabajando las dos mociones que vamos a presentar en el pleno de septiembre, y por tanto nuestro compromiso fue de trabajar para y por la ciudadanía, y así lo vamos a hacer. Bueno, com sempre dic, la valoració del ple és positiva perquè venim a tractar temes que afecten als nostres veïns i veïnes. Avui, concretament, els punts que s'han tractat en la majoria s'han aprovat. Lamentablement, la moció que ha portat el company d'Esquerra Unida, Rafa Gómez, no ha sigut recolzada, entre altres, per el Partit Popular, Vox i per el Partit Socialista, que ostenta el govern municipal en esta legislatura en una majoria absoluta. Com bé han demostrat els veïns i veïnes en el torn de paraula, n'hi ha una sensibilitat cap als animals que nosaltres des de Compromís creguem que més prompte que tard se farà efectiva. No estem a favor del maltracte, estem a favor de les tradicions, però sempre i quan respectant la vida dels éssers vius. Creiem que ha sigut la moció que més xoc ha donat en este ple d'agost, que el fem ara en juliol, per a que alguns se'n vagin de vacances. I, bueno, dins de lo que és el ple, pues nosaltres hem fet un prec tant al regidor de policia i a la regidora d'Igualtat per a que en aquestes properes festes del nostre municipi se pugui donar un servici d'acompanyament a totes les persones que així ho requerisquen, bé perquè tinguen por a ser maltractades o algun tipus d'agressió. I és una iniciativa que no és nova, s'ha portat en alguns ajuntaments, així en la Comunitat Valenciana, en l'Ajuntament d'Ondara, a la Marina Alta, i creguem que és una acció que les nostres veïnes i veïns van agrair-ho, perquè anem en el tema de la prevenció de la violència de gènere, peguem un pas més a banda de totes les accions que estan portant la regidoria d'Igualtat en quant a punx violeta, però creiem que aquesta nova iniciativa pot donar un plus de seguretat, perquè pensem que cal previndre abans que lamentar. Bueno, bona vesprada a tots i totes. En fi, el ple ha sigut, jo crec que productiu. Hi ha dues mocions aprovades,
la de Podemos es tracta de la cessió de locals. Nosaltres ja teníem fet l'esborrany del fer en la legislatura anterior, el presentar en l'equip de govern i se paralitzar perquè és de veres que és un tema molt conflictiu, però molt conflictiu perquè hi ha privilegis i perquè hi ha coses que no s'estan fent bé, com donar locals a entitats i a altres no donar-los res, donar béns i a altres no donar-los res. Nosaltres la diferència la ficarem en el nom i de fet per això presentaren l'esborrany, que era cessió, préstec i ús de locals públics i béns públics de l'Ajuntament. I en això sempre ens trobaran a favor d'ajudar. Després, en el tema de Ciutadans, de la moció presentada per al wifi en llocs públics, nosaltres, per supost, a favor, perquè això serveix per a totes les persones i millora la igualtat. I en el tema de l'animalisme, que han presentat avui una moció antitaurina, jo crec que representa molt clar l'opinió de lo que és l'elenco d'esta corporació. Han sigut 5 vots a favor i la resta en contra. I la veritat és que jo crec que he fet bé en apel·lar a les persones, però hi ha persones que, per el que siga, per la raó que siga, deixen la seva dignitat com a persona i la passen a lo que és el partit i opinen segons diu el partit. Per tant, jo crec que el millor és votar en el que uno pensa, no el que pensa el partit. I crec que ahir s'han columpiat. Nosaltres no hem demanat la prohibició, hem demanat l'exclusió de 2 punts de l'ordenança que crec que són excloents d'una part dels animals que me pareix una barbaritat en relació a la defensa dels animals. Moltes gràcies i bona nit. Bueno, pues tras el pleno de hoy, por un lado salgo contenta porque al parecer al final se va a empezar a redactar la ordenanza de cesión de locales municipales a las asociaciones, como presentábamos nosotros como moción, y por otro lado salgo bastante disgustada por el tema de que al final no se ha aprobado la moción presentada por Izquierda Unida, que ya a estas alturas presentábamos de forma conjunta, donde solicitábamos que se evitara no se autorizaran los toros a las fiestas taurinas y se pedía, yo le hice mucho hincapié al representante de Izquierda Unida, una modificación de la ordenanza, porque tenemos una ordenanza de protección animal que se aprobó el año pasado, que es del siglo pasado, en la cual aparecen dentro del mismo artículo diferentes contradicciones. Nosotros no consideramos, por eso en la anterior legislatura votamos en contra, que esa ordenanza sea una ordenanza de protección animal, más bien una ordenanza de desprotección animal. Por eso queremos cambiarla. No hemos conseguido que se apruebe en esta legislatura. Agradecer muchísimo a los ciudadanos de Ribarroja que han venido y han intervenido en los ruegos y preguntas al final del pleno, y creo que se pueden mover conciencias y esperemos que nosotros, por lo menos a lo largo de esta legislatura, vamos a seguir luchando contra el maltrato animal. Esperemos que se muevan conciencias y que de aquí a finalizar la legislatura, por lo menos, o si es antes como máximo, poder tener una sociedad mucho más mentalizada y poder evitar el maltrato animal dentro de nuestro pueblo y que realmente Ribarroja sea una ciudad amiga de los animales. Bueno, pues ha sigut un ple interessant on els diferents grups polítics han opinat i han votat aquelles propostes que pensen que és millor per al nostre poble. Cal destacar que pràcticament tot el que ha dit el govern, així per unanimitat, tots els punts, que és molt important, que és, diríem, aquelles propostes que fan les regidories nostres que conformen el govern per a anar transformant i millorar Riba-roja a efectes d'indústria, d'inversions, etc. Tot això pràcticament així per unanimitat, i això sempre és molt d'agrair. I després ha hagut un debat interessant que és permanent i que és important que el dues carronida sobre el tema de en contra dels bous, en contra dels colombaires, en contra del tir i arrossegament, i la majoria ha decidit que no està d'acord en aquesta moció i, per tant, n'hi ha llibertat per cada un que faci el que crea convenient, però de moment el poble manté part de les seves tradicions en marxa. També volia dir que s'han aprovat 2 mocions importants, una que ha presentat Ciudadanos i una altra que ha presentat Podemos respecte a posar wifis en tot el poble, en les zones, diríem, com places, etc. I l'hem aprovada, que és bo, i una de Podemos per a regular
tots els espais que tenim per a que el teixit associatiu pugui tindre també el conjunt de tot el teixit el dret a entrar als locals públics de l'Ajuntament. S'han posat un pla fins a desembre, crec que serà important, ho trobarem, però jo vull destacar el bon to de tot el ple de regidors i d'acordar i aprovar-ho tot, o quasi tot per unanimitat. Crec que és el que té que fer, ha hagut un debat intens sobre bous sí, bous no, i crec que és la línia adequada en el sentit de que acordar des del diàleg i fer-lo millor per al nostre poble. I també diria que estan els pressupostos de l'any 2019 damunt de la taula i que tots els grups polítics estan opinant per a veure quins pressupostos aprovem per al 2019.